Hola, molt bona vesprada. Avui el saludem des de la llibreria Ambra a la ciutat de Gandia. Per què estem així? Perquè el pròxim dia 10 d'octubre, d'este mes d'octubre, a les 8 de la vesprada, es presenta aquest llibre, Després de l'amor, una traducció feta per Jorge Salabert, perquè l'autor és Subhas Jairet. Jorge Salabert, un valencià afincat en Austràlia, ha fet la traducció al valencià d'aquesta història que barreja amor, migració, història, política. La veritat és que molt interessant. I ens ho conta ara Jorge Salabert, que ens acompanya també amb l'editor Juli Capilla. Volen saber de què va aquest llibre? Ens acompanyen. Ja estem preparats, estem així a la llibreria Ambra, a Gandia, per a parlar d'aquest llibre. Els ho comentava abans, fa uns segonets. Anem a parlar de Després de l'amor, de Subhas Jairet, que ha estat traduït aquesta novel·la al valencià per Jorge Salabert. S'acosta el 9 d'octubre, la veritat és que és un moment perfecte, el dia dels enamorats, de nosaltres, dels valencians i valencianes, i aquest llibre que es parla de l'amor i de moltes més coses seria un bon regal per a la seva parella. I aquest llibre es presenta, així, a Ambra Llibres, el pròxim dia 10 d'octubre a les 8 de la vesprada. Així estarà el seu autor, l'encarregat de la traducció, i també l'editor. I a més parlem, estan així amb nosaltres, l'autor d'aquesta traducció, Després de l'amor, de Subhas Jairet, és Jorge Salabert. Jorge, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, hem de dir, Jorge, que vens d'Austràlia. Has vingut per a la presentació d'aquest llibre perquè tu vius allà a Austràlia des de ja fa uns quants anys. Sí, senyor, des de fa 22 anys ja. Sí. Ah, sempre... Ara estic a Canberra, però vaig viure a Sydney al començament. A 1996 em vaig anar a Sydney. La terreta sempre tira. Home, la qüestió de la identitat sempre és molt fluida, perquè... Jo ara ja tinc nacionalitat australiana, però sempre m'he sentit valencià i això no canviarà mai. En parlarem, perquè volem que es comptes aquest treball teu, que es presenta el pròxim dia 10 així, a la llibreria Ambra de Gandia, però també parlar un poc de la teua trajectòria professional i de la teua experiència en Austràlia. També, com dèiem, Juli Capilla, que és l'editor responsable, perquè aquest llibre està publicat en lletra impresa. Juli, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno. El pròxim dia 10 es presenta així, que ho tinga ben clar la gent, a les 8 de la vesprada, aquest llibre. Assina breument un nou repte per a l'editorial interessant. Bé, la veritat és que la novel·la de Subhas Jairet és, per a nosaltres ha sigut un regal que ens ha proporcionat tant l'autor com el traductor, perquè és una novel·la extraordinària, no només és una novel·la d'amor, perquè el context en el qual se situa la novel·la, que és el de la caiguda, la desfeta del bloc comunista, de la URSS, doncs també li dona un empaque, no? una solidesa molt gran. És una novel·la molt subtil també des del punt de vista psicològic, el joc entre dos protagonistes i altres coprotagonistes de la novel·la. Per nosaltres és una novel·la total, la veritat és que estem contentíssims perquè estem segurs que els lectors disfrutaran llegint aquesta novel·la. Bueno, jo he de dir que m'hareu passat el llibre per falta de temps, en tanta festa, tant de directe, no tenim temps, el dia no té més hores, però quan uno comença a llegir-ho hem de dir que sí, enganxa. I el que comentàvem abans, tu acabes de dir, fa referència a temes de migració, a l'amor, per suposat, aquestes referències històriques que sempre s'agradeixen perquè dona un context més real, no? En aquest cas, Jordi o Jorge? Els dos. Jorge, en aquest cas, Subhas Jairet, Després de l'amor. Estem parlant d'un autor, comenta'ns, ell és indi, va estar vivint a Moscou, que és un dels escenaris d'aquesta novel·la. Com va ser el teu contacte amb Subhas Jairet? Bueno, jo, la seva obra. Sí, jo Subhas el vaig conèixer a Canberra, en els actes literaris, i ens van fer bons amics. Em va parlar de la seva obra, vaig llegir el llibre, i quan Juli i Mercè decidirien de fundar Lletra Impresa, van parlar de traduir alguna novel·la australiana al valencià, i va eixir la qüestió de Subhas, i
vam anar endavant i ahí tens el producte. És un plantejament de diversos aspectes, estem comentant-ho, de relacions amoroses, també de la migració, són temes completament, sobretot el tema de la migració, completament d'actualitat. I ja en les primeres pàgines ja el dona pinzellades del que seran aquests tractaments de temes concrets. Com sigui el de la migració, per exemple, podem, així, en la pàgina, ho tinc anotat, és en la pàgina 20, la trobem, la protagonista parla en satia, crec que és, i, clar, una dona en una ment un poc tancada, que li diu, qui és l'estranger aquest? Va preguntar la tia Olga molt aviat. Ells no som com nosaltres, va afegir-hi. Som massa diferents com per viure amb ells. Molt dura, aquesta afirmació. És veritat. La realitat és que la migració és un fenomen de segles, ja. Vull dir, podríem dir que els espanyols, per exemple, van anar a tota Amèrica fa 5 segles, no? I formen part de la civilització sud-americana, tot arreu, tota la Llatinoamèrica. La migració no és un fenomen nou, és molt recent. La velocitat en la que la migració s'està produint avui en dia és molt diferent del que va passar fa uns segles, no? Però no és un fenomen nou, però sí que és molt, molt important acceptar-ho. Ja jo ho deixo, hi ha que acceptar-ho. Jo vull saber més que llisca el llibre. Jorge, com acaba... perquè tu eres, d'on eres? Jo vaig anar a València. A València. I com acaba Jorge de València a Austràlia? Bé, l'any 95 vaig viatjar a Austràlia. Havia conegut la meva dona a Xile, l'any 93, el 95 vaig viatjar a Austràlia de vacances i l'any següent ja vaig emigrar. I des d'ençà són 22 anys. Es diu molt a pressa, sí, molt ràpid, però 22 anys són molts anys. Sí. I ara has vingut expressament ací per fer la promoció d'aquest llibre, la presentació el pròxim dia 10 d'octubre a les 8 de la vesprada ací en Ambra Llibres. Sols fer molts viatges ací a la Terra? No tant com voldria, però és que són moltes hores de viatge i clar, també és car. Viatjar a Austràlia triga 25 hores mínim, normalment més. No. No s'ha de pensar prou. Sí. Moltes hores de viatge. Juli, per això és un plaer, no? Comptar amb Jorge així en Gandia per a parlar d'aquest llibre després de l'amor que comentàvem. Aquesta varietat de temes, per què la gent ha d'endinsar-se en aquest llibre? Tu com a editor, comenta'ns raons per les quals un es pot perdre ha d'endinsar-se en aquestes pàgines. Home, jo... Agafa si vols el micro i estaràs més còmode. N'hi ha moltes raons. Primer perquè la història és una història molt, molt bonica, molt, molt subtil, molt plena de matisos. N'hi ha un xoc de civilitzacions també, no? Jo veig que hi ha el protagonista, que és indi, que se'n va a Moscou, ell té uns ideals procomunista, diguem-ne, i allí es troba una russa que resulta que no és comunista. Són paradoxes, no? Això també psicològicament tenen caràcters diferents, les famílies, aquestes reticències que es produeixen. Sempre en el món de la emigració és l'estrany, no? L'estranger és l'estrany, el perill. I aquests perills, de vegades, les famílies o les mateixes persones reaccionen amb por i a la defensiva. I això fa que la relació i la història sigui molt, molt atractiva perquè no és lineal, és una història que el lector, encara que és fàcilment interpretable, perquè l'autor dona les pautes perquè tu puguis interpretar de què va la història, no? Però sí que el lector ha de ser copartícip de la trama, no? I després el context de la desfeta del bloc comunista a mi em pareix fascinant, contat des d'una persona que coneix molt bé Rússia, perquè va estar 9 anys, després va tornar,
coneix perfectament el rus, vull dir que aquesta idiosincràsia, que a més va tindre un impacte bestial mundial, perquè el bloc comunista, el bloc capitalista, allò es va esfondrar i ara estem en una altra dimensió, no? Per tant, té molts elements, perquè és més, molt més que una història d'amor. És també la temàtica de l'emigració, a mi em sembla molt atractiva també, perquè bueno, si a Espanya estem acostumats ja a una varietat de gent, jo que sóc professor, tinc de totes les nacionalitats, 30 nacionalitats, i això enriquís moltíssim. És a dir, no fa falta emigrar de vegades, perquè els que estem així que no hem emigrat mai, però t'arriben formes diferents de pensar, religions, llengües, de tot, i això jo trobo que és una novel·la molt bonica. Cal dir que el dia 10 també estarà a Subas, perquè farem una entrevista. Sí, farem una entrevista, que Jorge li fa l'entrevista a Subas, i per tant tindrem la presència virtual, però de l'autor, que ens contarà per què ha fet aquesta novel·la. Això són les meravelles de la nova tecnologia, que es permeten coses com aquestes, compartir espai amb, en aquest cas, amb Subhash, que està en Austràlia. És meravellós. Sí, jo volia afegir, quan venim cap a la llibreria, m'ha quedat mirant un grup d'estudiants, perquè m'ha aparegut com si estiguera a Canberra. Els estudiants de primària, i eren tots xiquets de races molt diferents, de llocs de tot el món, i això m'ha agradat molt, no? I quan parlem de la migració, de que els que venen de fora són estranys al principi només. La segona generació ja són dels nostres, ja comencen a parlar la nostra llengua i tenen els nostres costums, i són gent com nosaltres. O sigui, no, els estrangers, els emigrants no són estranys, són nosaltres també som estranys per a ells. Sí. No? I som tots el mateix. Clar, aquesta és una realitat que la tenim davant dels nassos, com diem clarament, però clar, que és molt enriquidora, molt positiva, però també és enriquidora i positiva, però cal treballar-ho, educar en uns valors molt concrets, educar en el respecte, perquè si no és una arma de doble filó, que diem, però jo espero, sempre s'ha dit que aquesta terra nostra és una terra oberta, inclusiva, respectuosa, i així és com ha de ser, però n'hi ha que promocionar aquests valors concrets perquè aquesta realitat siga realment enriquidora. Per supost, sí, tens tota la raó. Sí, sí, senyor. Comentem, Juli, estem parlant de Lletra Impresa, on està publicat aquest llibre, Després de l'amor, de Subhash Jairet, que ha traduït Jorge Salabert. N'hi ha dues col·leccions, i aquest llibre del qual estem parlant, Després de l'amor, forma part de la col·lecció Ovidianes. És així, no? Comentes un poc per a saber, perquè hi ha una altra col·lecció, que és Rara Avis, però aquesta és Ovidianes. Ovidianes és una col·lecció que la dediquem a la narrativa, la novel·la. De moment en fem més novel·la, alguna novel·la, una novel·la curta, però el que volem és, bueno, Ovidianes és un homenatge doble al clàssic Ovidi i al nostre Ovidi Montllor, l'extraordinari actor polifacètic, no? I volem donar a conèixer veus noves. Per exemple, hi ha un autor d'ací, de Gandia, Santi Díaz, que el van publicar, Josep Berto Memoy, que va ser la primera novel·la, i tenim ja dues traduccions, perquè apostem per la traducció, esta que de Subhash, que és extraordinària, i també l'anterior era La bona lletra, de Rafael Chirbes. Vull dir, són noms molt importants, sòlids, però importants no perquè siguin famosos, ni importants perquè fent una literatura exquisida, no? I aleshores continuarem en esta línia, en favor de la literatura i d'obrir perspectives noves. La de Subhash és una perspectiva que des de tots els punts de vista interessantíssim. Jo m'agradaria subratllar que la traducció està molt, molt ben feta, no, és la veritat, i jo crec que Subhash té una manera de descriure i de contar les coses molt fluida, molt natural, i l'estructura en dos personatges com a pilars de la història, és que vas llegint i vas avant. I no, el meu fill, que té 17 anys, se l'ha llegit allà i li ha encantat, no? Perquè fluïs molt, és molt, molt fàcil de llegir i al mateix temps molt rica.
sigui que estem contents. És un d'aquests llibres que comença la primera pàgina, t'agafa de la mà i fins que no arribes a la fi no t'ha soltat de la mà i tu no vols que t'ha soltat de la mà fins per a saber que acaba la història. Acabes de parlar de traducció, bueno, acabes de dir que molt bé, en Lletra Impresa feu aquest fileu molt prim per a oferir al lector treballs de qualitat i que tinguin una raó de ser, un pes important, després fins no publicar per publicar. Però, bueno, una cosa, ara que dic això, anava a preguntar sobre el tema de traducció o escriure de nou una història, un poc les diferències, però abans, ara que parlem d'això, de ser filtre un poc per a oferir a lector i lectora qualitat literària, el fet de perquè estem parlant de migració, d'aquests valors de respecte, clar, està completament d'actualitat, però això és una pura casualitat, no és que s'ha fet aquesta història perquè, bueno, el context social ara és este, es ve bé publicar este llibre, ha sigut buscat o ha sigut coincidència? Una coincidència. Total. Imaginava que seria així. Sí, sí, sí. La qüestió de... Jo vaig parlar amb Subhas del procés d'escriptura del llibre. Quan ell va començar a escriure el llibre tenia més de 1.000 pàgines i l'editor li va dir que havia de tallar, que això no podia anar a impremta, no? I ell va reescriure el llibre unes quantes vegades perquè va començar només amb una veu narrativa, després va afegir una altra i finalment va afegir la de la filla al final, no, del llibre. És un procés molt interessant i complex, prou complicat per a ell. I va quedar així. I ara sí, aquesta pregunta, Jorge. Clar, estem parlant d'una traducció. Està la traducció i després enfrontar-se a una pàgina en blanc per a crear de nou una història. Suposo que seran plantejaments completament diferents. I a més, la traducció, molta gent pot pensar, però per a res, no es tracta d'agafar un diccionari i anar a fer la traducció segons el diccionari i traduir, literalment. Primera, no té res a veure, començar de nova història i traducció, i la traducció també té el seu treball. Clar, clar que sí. Molt de treball. Molt de treball. Moltíssim. La veritat és que, bueno, una traducció és d'un idioma a qualsevol altre idioma sempre és difícil. Potser poesia és més difícil, però narrativa també. Però jo crec que Subhas facilita les coses, no? Sí, jo crec que és un autor que es fa entendre. No, també l'anglès, potser això Jorge ho sabrà millor que jo, l'anglès és una literatura més directa, més de... Nosaltres així som molt barrocs i a vegades frases molt llargues i molt complicades. Els anglès, la cultura anglosaxona és, jo crec que és més directa, més de trama i més de frase curta moltes vegades, no? I això facilita la traducció, però tot això, una traducció és molt difícil perquè les paraules no són sempre equivalents, i encara que l'anglès és una llengua en certa manera pròxima perquè té molts elements llatins. Però vaja, és molta feina. La veritat és que hem portat molts mesos perquè ha patit i de valent, perquè, bueno, perquè és molta feina. Jorge, ha patit, has fet un somriure. Això vol dir que ha sigut un patiment agradós. Però sí, clar, home. Jo porto ja més de 25 anys traduint. Jo vaig començar a traduir quan estava a la universitat, a l'Institut Shakespeare, amb Manuel Ángel Conejero. I després pues, vaig fer-me traductor jurat, encara tinc aquesta distinció, i quan vaig emigrar a Austràlia pues, vaig obtindre les qualificacions allà també, i portem molts anys traduint. Amb la traducció literària no es pot viure, això t'ho puc dir jo, no n'hi ha diners, no? Però jo el que faig és traduir pues, documents, i etcètera, contractes i coses així. Respecte a la traducció de literatura, a mi n'hi ha una metàfora que m'agrada moltíssim, no? I és, agafes una ampolla de vi, el millor vi que puguis trobar, i tens que passar-ho a una altra ampolla, sense perdre res. Ahí tens un bon vi, ahí tens una bona traducció. Ni una gota s'ha de perdre pel camí. Ni una gota, sí.
Estem parlant del títol d'aquest llibre, Després de l'amor. I també, clar, tu t'has limitat, entendem, a traduir, que no ha sigut, tu no has creat les idees que s'exposen en aquesta història, però vaig a demanar un poc la vostra opinió al respecte, que és mulleu respecte a l'amor, perquè així, per exemple, també, igual que abans, donava aquesta pincellada, es deixava caure aquest pensament de la tia, de la protagonista, respecte a aquestes persones estranyes pel fet de ser d'altres països. En l'amor també així, en la pàgina 17, vaig a buscar-ho, també es deixa un poc caure, perquè és una visió de l'amor sense angoixa, sense exprimir a l'altre. I jo crec que, no vaig a dir que siga millor o pitjor, però és una d'elles. Així, al principi no ens feien massa cas. És quan estan un poc coneixent-se, mirades, sense parlar, els que després seran parella. Al principi no ens feien massa cas, però molt aviat van començar a intercanviar somriures innocents. No hi havia cap expectativa, cap promesa, només el reconeixement de la presència de l'altre. Això és a l'inici, però és la millor manera de mantindre al llarg de la història amorosa? Per donar-te peu a parlar de la relació amorosa dels protagonistes. Pot ser que sí, però jo penso que també és una mica la filosofia índia. La filosofia del com dir-ho, el respecte a l'altra persona, no? Per això quan diu només n'hi havia somriures innocents. Pot ser, és el concepte de l'amor que el protagonista, el Vasu, dona a entendre, no? Que és per ahir, però va l'amor, no? El respecte a l'altra persona com persona. Tu estàs d'acord? Bueno, sí, estic d'acord, però m'agradaria apuntar una línia sobre els protagonistes, no? Que són Vasu, l'indi, i Anna. Pues és una relació difícil, la veritat, perquè si no, no tindria cap interès si fos una relació amorosa. Hi ha turbulències. Clar, n'hi ha dificultats, com hi ha moltes relacions amoroses, no? Però en aquest cas, en la novel·la, pues, n'hi ha una relació difícil per silencis que n'hi ha entre ells, de vegades per la incomunicació, per no dir les coses. I allí està la clau, segurament, de tota la trama, que no anem a desvelar, no? Però això la fa molt interessant, per aquest contrast de caràcters, de personalitats enfrontades o diferents, simplement diferents, no? En fi, bueno, i també, parlant de la traducció, que tu comentàvem que això, que, clar, ni Jorge ni jo no hem escrit aquesta novel·la, no? Però quan un traductor es clava dins d'una història, la traduís, o quan un editor, com és el cas nostre, no?, te claves tant en la història, no és teua, per supost, però és que t'enamores, no? Al final, estàs des de la pel·lícula, no? Estàs des del llibre. I això crec que el lector també ho experimentarà, que es va sentir tan a gust llegint-la que la va fer seua, no? Jo crec que aquesta novel·la té aquesta virtut, també. Això és el que el lector, lectora, tot lector i lectora busca, trobar un llibre que t'atrape. I, segons esteu dient, este llibre ens atrapa. Tan sols pues, és acudir a la presentació el pròxim dia 10 d'este mes d'octubre a les 8 de la vesprada, així en Ambra Llibres, en Gandia, i pues, parlar-ne d'aquest llibre i conèixer, que també estarà present via online, estarà present Subhash Jairet, que és l'autor que viu a Austràlia, de l'Índia, que és el responsable d'aquesta història. Bueno, estem parlant d'aquesta relació després de l'amor. Bueno, dir, Juli, tu has fet un poc l'abans, podem dir encara més que l'Anna, que és una de la protagonista, desapareix i no deixa rastre. I després la seva parella, Vasu, no fa res per a buscar-la. Com acabarà la història? Hi ha que llegir aquest llibre. Un plaer, Jorge Salabert, com a traductor d'aquest llibre, un plaer pues, poder compartir aquests moments amb tu, previst a la presentació oficial el pròxim dia 10, així amb la Llibres, a les 8 de la vesprada.
I no res, tot el que tingues entre mans, pues a través de Juli anirem assabentant-nos i ens ho contes. Molt bé, moltes gràcies. Molt d'èxit. Juli, un plaer, moltes gràcies per portar-nos aquesta història de la vostra editorial, Lletra Impresa. Com a editor, veiem que files molt prim, fileu molt prim a l'hora de publicar, i això s'agraeix com a lector, pues que li agraden històries en una raó de ser. Gràcies a vosaltres. Ja ho saben, era este raconet que avui ens ha prestat de nou ací en Ambra Llibres per a parlar de literatura i de literatura de la bona, i aquesta en la nostra llengua, en valencià, després de l'amor de Subhas Jairet. Ja saben, la presentació ací en esta mateixa llibreria de Gandia el pròxim dia 10 d'octubre a les 8 de la vesprada. Poden compartir tot el que ens conta aquesta història. Era el tema que volien comentar-los avui en el test de magazine. Ja saben que demà tornem, com sempre, a la mateixa hora. Agrair-los la seva companyia, i si tenen ganes de més assumptes, demà, així, a la mateixa hora.